Som aquí, tossudament alçat, proclamem el nom, el temps i el lloc que ens doli per tant. Si vols amb els punys ben oberts, si cal amb els punys ben tancats, per mort que el somni que tenim junts es faci possible. Novament i deslliurats d'enyors, gent d'allà i d'aquí ens donem el dret d'escriure el futur, sabent que aquest vell país potser encara és el camí que ens faci anar més lluny, ens acosti fins l'art de viure. Una llum, una llum, una llum ens crema els ulls, el desig d'un nou món des de les nostres arrels. Una llum. Tres mesos és el temps que porten Jordi Cuixart i Jordi Sánchez privats de llibertat. El president de l'Unió Cultural i el fins ara president de l'Assemblea Nacional Catalana fa més de 90 dies que viuen entre reixes per les seves idees polítiques, per defensar el dret a l'autodeterminació del poble de Catalunya. El mateix vicepresident Oriol Junqueras i el conseller d'Interior Joaquim Forn en porten 75 tancats a la presó d'Estremera per tirar endavant el mandat del poble de Catalunya. El dret de manifestació és un dret bàsic en qualsevol democràcia. L'Estat actua com una dictadura. Ens jutgen i ens priven de llibertats per manifestar-nos pacíficament. No ens cansarem de fer-ho. Les entitats no hem comès cap delicte. Jordi Sánchez no ha comès cap delicte. Jordi Cuixart no ha comès cap delicte. Empresonant els dos Jordis, realment, ens empresonen a tots. Han passat tres mesos des d'aquell 16 d'octubre quan, passades les 9 del vespre, l'Audiència Nacional decidia enviar a presó, a la presó de Sota del Real, Jordi Sánchez i Jordi Cuixart. Les cassolades van ressonar arreu de Catalunya. El país es va omplir d'espelmes amb l'esperança que aquest malson acabaria. El carrer Marina es va convertir en un riu desbordat de persones que exigien la fi dels empresonaments dels Jordis i del govern. I en tot aquest temps, el govern espanyol ni tan sols s'ha quedat vermell. Hem vist com juristes, advocats, organismes internacionals han posat el crit al cel per aquest ordre de presó preventiva. Escandalosa, alarmant, cop a l'estat de dret. Són només algunes de les moltes qualificacions que veus més que autoritzades han etzibat a la injusta situació de Jordi Cuixart i Jordi Sánchez, així com Oriol Junqueras i Joaquim Forn, que no oblidem, porten 75 dies tancats a Estremera. Ara mateix, a l'Estat espanyol, s'estan vulnerant drets bàsics i fonamentals. No estan garantits alguns drets i llibertats. La injusta situació dels presos polítics ens demostra que s'estan vulnerant el dret d'expressió, d'opinió, de manifestació, d'associació i participació. Als presos se'ls restringeix el dret a participar de l'activitat política. Han estat empresonats per ordre d'un tribunal que no era competent per a fer-ho, l'Audiència Nacional. No s'han respectat els principis d'imparcialitat ni d'independència judicial. S'ha vulnerat el dret a la presumpció d'innocència. No se'ls ha garantit el dret a preparar la seva defensa. Jordis, sou l'exemple viu de la lluita pacífica d'un poble per a una societat més lliure. Ens volen aïllar i estem més units que mai. L'esperança és més forta que la tristor. La voluntat d'una Catalunya millor i unida
és més forta que el rancor. I no oblidem, tots són a la presó sense haver estat jutjats. No hi ha escletxa per al dubte. Tots quatre estan retinguts per l'Estat per raons polítiques. No defallirem, seguirem alçant la veu per denunciar, tants cops com calgui, aquesta injustícia majúscula. Avui, una vegada més, exigim la llibertat immediata de Jordi Sànchez, Jordi Cuixart, Oriol Junqueras i Joaquim Forn. Exigim justícia. Visca la República! Oh!